El Barça enamora i ell, amb només 18 anys, ha donat la volta al món. Ja ha fet gols a la majoria dels estadis, però mai, mai abans, ha estat a un plató de televisió. Bojan Kirkic, bona nit. Bona nit. Què tal? Molt bé, molt bé. Sí? Sí. Nerviós? Una mica. Per què? Si no portem tacs, nosaltres no donem les puntades que et donen els camps. No. Bé, molt bé, molt bé. Moltes gràcies per haver escollit aquest programa per debutar a la televisió. Suposo que un bon dia, perquè després del que vam veure ahir, no sé si les coses es poden fer molt millor. No, la veritat és que portem una ratxa molt bona, i no només amb els gols que estem fent, sinó amb el nivell de joc, estem en un gran nivell. Pichi, bona nit. Bona nit. Quina primera part, noi? Sí, la veritat és que ens estan habituant molt malament, no? A començar el partit, marcar gol pràcticament a la primera i de perill, i a partir d'ahir fer bon futbol i disfrutar. Jo ahir dia la retransmissió. Jo crec que s'hauria de jugar tot seguit, encara que fos només 70 minuts, no en el vestidor, perquè ja, quan hi ha aturada el descans, les coses canvien radicalment. Com vas viure aquests 5 gols en tan pocs minuts, des de la banqueta? Pues la veritat és que ja ens va passar el dia a l'Atlètic de Madrid, que els jugadors que estem a la banqueta disfrutem molt, no? Disfrutem i sobretot estem molt orgullosos d'estar actualment amb aquest equip. És imparable, això? Bueno, jo crec que igual que quan les coses van malament i diem que la temporada és molt llarga, ara igual, no? Les coses ens estan anant molt bé, però la temporada tot just acaba de començar, ens queda molt camí per fer i l'important és arribar al tram final de la temporada aspirant el màxim possible. Marquen els golejadors, va marcar Henry, va marcar Eto'o, però el Pichi va boig per Xavi i Iniesta. Sí, perquè la veritat és que són dos jugadors que són de la casa i la veritat que aquest any estan amb un molt bon nivell i ho estan demostrant partit a cada partit. Parlem de la teva situació. Vull que miris aquesta estadística que ara mateix us presentem. És una miqueta el minutatge els davanters del Barça aquesta temporada, on trobem un Samuel Eto'o en primera posició. Parlem dels minuts de la Lliga i de la Champions, amb 898 minuts. Messi, 761, Henry, 669, són els 3 titulars. I molt lluny trobem a Bojan, quart, amb 270, Glieb, 237, però amb una lesió ja soferta, i Pedro, amb 169. Bojan, per què no jugues més minuts? Bueno, jo crec que el míster m'està cuidant, em vol treure una mica tota la pressió, no? I jo crec que aquest inici ha sigut una mica, sí que una mica dels minuts menys esperats, però jo estic tranquil i, com sempre dic, confio molt en mi i espero que les oportunitats que tinga poder aprofitar-les, no? Diríem que no podríem discutir la titularitat d'Eto'o? No, jo crec que estem parlant de 3 molt bons jugadors que hi ha davant, d'un gran nivell i jo tot just acabo de començar i per això et dic que jo tinc que estar molt tranquil, molt orgullós també d'estar amb 18 anys al primer equip del Barça i sobretot confiar que aquests minuts que pugui tindre aprofitar-los al màxim. Tens algun problema amb el Pep? No. La veritat és que el coneixo de fa poc i les coses estan bé. I el Pep té algun problema amb tu? No, que jo sàpiga, jo crec que no. No? Potser l'únic problema és que ets petit i potser al Pep li agradaven un altre tipus de davanters, tipus Adebayor, potser. Sí, bueno, jo no sé la filosofia que té, perquè després Samu també és un jugador que no és molt alt i per això no. Jo crec que és el que t'he dit abans, que sóc un jugador jove i ell me vol cuidar. Tens un gran carisma. Però la gent et veu somrient, feliç, content, no? I pot confondre en que t'hagis conformat, que siguin conformista, que diguis, jugo bé, jugo un quart d'hora, 20 minuts, ara jugo un partit titular, estic content. Però veritablement sabem, que t'emprenyes i molt quan no et juguis. Sente malament la banqueta, no? Sí, bueno, primer que tot, jo crec que un jugador conformista no soc, no? Perquè
perquè si per mi fos, m'agradaria jugar tots els minuts, tots els partits, perquè disfruto jugant a futbol, no? I llavors, per això et dic que bueno, tinc que tindre tranquil·litat i sobretot, aquests, ja sigui pocs minuts o molts minuts, intentar aprofitar-los al màxim. Però saps que l'any passat a aquestes alçades havies jugat menys? Sí, és una estadística que ja me la van comentar, sí. Escolta, l'altre dia vas debutar com a titular a Basilea. Jo personalment et vaig veure com una mica ansiós, en ganes de demostrar moltes coses, en ganes de buscar el gol per dir aquí estic jo, no? D'alguna manera. I fins i tot amb la celebració després vas muntar ràbia, això. Estaves enfadat? O estàs enfadat? Bueno, era un procés que sí que portava bastants partits sense jugar d'inici, amb moltes ganes de fer-ho, i vaig tindre l'oportunitat de fer-ho amb Champions, que per mi també va ser una gran il·lusió, no? Poder disputar aquests minuts d'inici a Champions. Aquí veiem la celebració, Bojan, precisament del gol de Basilea, Sí. Et veia necessitat d'això, Sí, perquè també venia també de jugar 2 partits amb la selecció, de jugar bastants minuts, on sí que jugava bé, però faltava el gol, no? I com tot delante, sempre està molt més feliç quan marca. Déu-n'hi-do l'equip a la gent que fa assistències bones de gol, fins i tot hi ha el Sergi Busquets l'altre dia, tens el Xavi a l'Iniesta, que tens tal quantitat de jugadors que poden assistir, que fa un davanter, No, és increïble, per això estem dient que... Per això fa ràbia no jugar. Sí, bueno. Sí, però bueno, igual que ahir, no? Ahir entro 20-25 minuts, però entro a disfrutar, entro on molta gent voldria estar, que jugar al costat de Messi, jugar al costat de Samu, jugar al costat d'Andrés, de tots aquests jugadors que la veritat és que fan que et sentis molt feliç, no? Escolta, el Xavi i l'Iniesta s'ha vist que se'ls ha valorat més a la selecció que no pas al Barça. Posteriorment això repercuteix. No tens aquesta sensació que també et pot passar a tu? Bueno, sí que és veritat que la filosofia una mica de Can Barça, per lo que es veu, a principi sí que hi ha molta més confiança amb la gent que ve de fora que amb la gent de casa, no? Però jo crec que aquest no és el meu cas, perquè ja et dic, des de l'any passat que l'afició, des del primer partit que vaig jugar a l'estadi, em va ovacionar a tots els partits. La veritat és que em mostra molt carinyo, no? I això, per mi és molt d'agrair que em facilitin en aquest aspecte. Això ho veurem també del partit d'ahir. Segurament no es pot entendre tot això que estem parlant, de que per què no jugues més sense donar un cop d'ull a la temporada passada, on, esclar, ningú esperava aquell sorgiment tan espectacular. Les dades són úniques en la història recent del Barça. En els últims 40 anys no trobem unes dades com les que ara tindrem opció de veure. L'any passat vas jugar 31 partits de Lliga, 10 gols, 9 de Lliga de Campions amb un altre gol i 8 de la Copa amb un altre gol. Són 48 partits, 12 gols l'any en què t'estrenes a primera divisió. Recordarem que, a més, el gol a gol, els seguidors del gol a gol et van donar ja el premi, recordaràs, el millor jugador de la temporada. Esclar, tot això suposo que és difícil d'assumir, tenint en compte que mai sorgint des del planter ningú ho havia aconseguit. Ni Reixac, ni Carrasco, que són mites del planter del Barça que han triomfat al primer equip. Clar, la pregunta és, tot allò que vas fer et dona dret a ser titular avui? Bueno, jo crec que al món del futbol s'ha de viure del present, no? L'any passat sí que és veritat que per mi era una temporada arriesgada, però va sortir molt bé, no? Molt millor de lo que jo m'esperava i de lo que qualsevol persona s'esperava, no? I llavors, sí que això influïa una mica a començar aquest any amb una mica més de protagonisme, no? Que, donades les situacions que s'han viscut, no ha sigut així, no? He partit amb una mica més de menys minuts, ja sigui per lo que sigui, no? Però, com jo t'he dit, jo estic molt tranquil, estic molt orgullós i molt satisfet de la temporada que vaig fer l'any passat.
de com m'estan sortint aquest any les coses, els minuts que estic sortint, com els estic aprofitant i amb això el futbol, pues, paciència. No? Quina diferència hi ha entre Rijkaard i Guardiola? Bueno, jo amb Rijkaard només puc tindre paraules d'agraïment. Per mi va ser, a part d'un gran entrenador, va ser una gran persona que a mi es va portar meravellosament i l'any passat pues, sí que em va fer viure experiències inolvidables, no? Com debutar a la Champions, debutar a la Lliga, em va fer jugar partits que jo recordo molt especials com el Santiago Bernabéu, tots aquests partits, no? I Guardiola, pues, és un altre míster, és un míster que tinc nou aquest any, diferent, jo crec que també m'està cuidant molt, no? I com t'estic dient, portem molt poca temporada. Algunes estrelles l'any passat no van assumir gaire bé la teva aparició al vestidor. Et trobes més còmode aquest any? Ets un altre Bojan? Sí, jo crec que sí, perquè l'any passat també era... Entrar en un vestidor així no és fàcil. Jo anava molt de novato, no? I la veritat que sí que van haver moltes coses que si m'haguessin passat aquest any no m'haguessin passat, no? L'any passat me va fer créixer molt com a persona, em va fer saber estar dins d'un vestuari i sí que és veritat que aquest any, a pesar d'això, ja la gent m'està tractant molt millor, no? Et vull fer